tió. El 24 de desembre és una nit molt especial. És una nit que tots els nens i les nenes esperen amb gran il·lusió. És la nit de Nadal. És la nit en què el Pare Noel entra per la xemeneia de les cases amb un gran sac ple de regals. I així, el Pare Noel va per tot el món repartint il·lusió. Un moment. Per tot el món? No, en alguns llocs del món tenen altres cultures. I per tant, altres maneres de celebrar el Nadal. Com per exemple, el tió. Qui és el tió? Ara t'ho explico. 2 setmanes abans de la nit de Nadal, les famílies van al bosc a buscar un tronc. Aquest serà el tió. L'hem de cobrir amb una manta perquè no passi fred. Cada dia li donarem de menjar. És molt important que mengi. I un cop arribat el dia, cadascú agafarà un bastó i començarà a picar. A pudor, és hora de recollir els regals que el tió ens ha cagat. Aixecarem la manta i a recollir els regals. Un moment. De veritat? Quina bogeria és aquesta? Et prometo que mai havia vist una tradició tan rara.